agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Hem deixat darrere segurament una de les nits més pesades, més càlides de que portem d'estiu. A molts observatoris de les Afors, sobretot els més pròxims a la costa, les temperatures no han baixat en tota la nit, des 25, 26, fins i tot 27 graus que hem tingut a tavernes de la Valldigna, amb humitats molt elevades, presència de núvols baixos que deixaven la humitat entre el 70, 80, 85%, i per això ha sigut pràcticament impossible dormir en aquestes poblacions més pròximes a la costa. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat que tenim que parlar d'algun xicotet canvi per a demà, dia 1 d'agost, amb l'arribada d'un front de núvols que de moment afecta Galícia, punts d'Astúries, camí del Cantàbric o del País Basc. És un front de núvols que s'endinsa en zona anticiclònica i, per tant, conforme vaig avançant, anirà perdent activitat, però està previst que puga arribar a partir de migdia demà de vesprada a les nostres latituds i afavorir el creixement de núvols d'evolució, preferentment en les zones de més al nord i l'interior. Este matí, la boira, la presència de núvols baixos ha sigut el més significatiu de l'oratge. Ahir es veiem en punts de litoral i prelitoral de Castelló, bona part de les comarques més centrals i litorals de València, i potser el cel estiguera una miqueta més clar a les comarques més centrals i del sud de la comunitat. Això ha fet que les temperatures mínimes d'esta passada nit foren molt altes. Trobem valors relativament fresquets en punts de l'interior, al voltant d'aixòs 15 graus que hem tingut de mínima de Muz, al Toro, a Titaguas o al Pinós. 10 graus ha sigut la temperatura mínima de Villena, de neu hem tingut a Caudete de les Fuentes, 18 a Vistabella, 17 a Vilafranca, 18 a Catí, i a partir d'ahir hi ha temperatures que no han baixat en tota la nit, des 20, 22, 23 graus a les comarques més centrals, però en punts de la costa la nit ha sigut molt pesada. Temperatures que no han baixat en tota la nit a Castelló i València, des 25 graus, també hem tingut 25 graus a Benidorm, a Xàbia o a Torrevieja, una miqueta més fresqueta a Alacant, amb 22 graus, però sobretot hem de fixar-nos a la nostra zona amb eixos 26 graus que hem tingut a Gandia, o els 26 graus de temperatura mínima de tavernes de la Valldigna. Això barrejat amb molta humitat ha fet que la nit fora d'insomni a bona part de les nostres poblacions, sobretot de les més pròximes a la costa, destacant aquests 26 graus de mínima de tavernes, els 26 de Gandia i d'Oliva, els 25 de Berreguard, de Piles, de Miramar, a Font d'en Carròs també hem tingut 25 graus de mínima i les més fresquetes els 22 graus de mínima de Barx. Com començarà el mes d'agost? Fem una breu pausa i ho contem amb tot detall. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Pendents d'eixe front de núvols que travessarà el nord de la península i que demà a partir de migdia podrà afectar les zones de més al nord de la Comunitat Valenciana. Continuem amb l'anticicló a l'Atlàntic, impedint el pas de perturbacions, de que puguen arribar canvis importants. Estem en estiu, no cal esperar una altra cosa, i tenim això sí baixes pressions relatives que enviaran vents encara del sud-oest a la meitat sud de la comunitat, al sud-est de la península. Un front de núvols afectarà el nord peninsular i esta línia d'inestabilitat es travessarà a partir de migdia. El mapa de temperatures a 1.500 metres d'altura ens mostra com eixa massa d'aire càlida que aquests últims dies està situada al centre i sud de la península, demà té tendència a desplaçar-se cap a nosaltres fent pujar les temperatures, pot ser a la zona de Múrcia, a Almeria, a l'arxipèlag Balear. Amb aquestes condicions, demà ruixats, horatge variable, insegur al nord de la península, on tenen precipitacions i les temperatures no passaran d'aixòs 23-24 graus de la Corunya o de Bilbao. Temperatures al voltant de 35 graus a Madrid, també a Sevilla, les temperatures més altes al sud-est de la península, a les Illes Balears, destacant aixòs 36 graus de Palma o 39 de Múrcia. Atenció a les tronades que de vesprada o a partir de migdia es formaran al nord-est de la península i també a les zones interiors i més al nord de la Comunitat Valenciana. De fet, començarem el dia amb sol, amb presència d'algun núvols baixos en zones de litoral i a partir de migdia ja començaran a créixer núvols en les zones més interiors, en zones de muntanya. Podien caure els primers ruixats a última hora del matí, migdia, primera hora de vesprada i fins i tot escoltar-se algun tro. Hi haurà que seguir l'evolució de la situació meteorològica perquè els mapes, depèn de quin model mires, donen més o menys precipitació. Sembla que les pluges més probables les tindrem al nord i per l'interior, però després podien avançar cap al centre i cap a la costa, on seria una sorpresa que poden donar precipitacions. Les temperatures no patiran massa canvis. De nou, les temperatures més altes situant-se entre els 36 i els 38 graus a les comarques més centrals i del sud, interior sud de la comunitat, i al voltant dels 30, 32, 33 graus a les zones més costaneres. Altes temperatures, possibilitat de tornades, fan que el risc d'incendis forestals demà siga molt alt. A la major part de la Comunitat Valenciana potser siga una miqueta més baix en punts de la costa o a l'extrem sud de la comunitat. Recorden, el telèfon 112 davant de qualsevol emergència. Dimecres encara podem tindre algun ruixat en zones de muntanya del nord de la comunitat, a la resta sol i temperatures sense massa canvis. Dijous pujarien un poc les temperatures, un dia apenes en presència de núvols baixos en zones de litoral, alguns núvols de vesprada en les zones de muntanya del nord i divendres alguns intervals de núvol, sol i temperatures sense canvis. Per tant, començarem el mes d'agost amb algun xicotet canvi, però després torna a l'estabilitat i torna a la calor. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.